Volia començar dient que trobo que és bastant simbòlic que les bones pràctiques hagin desbordat la taula i l'escenari. Espero que no us estiguem desbordant a vosaltres, estem arribant al final. No us veig a totes, veig que em toca parlar una mica des del marge de la taula, quasi ja no en tinc, però penso que és també bastant simbòlic i que des dels marges institucionals hi ha molta capacitat de creació i de transformació. Em dic Alejandro, bones, i sóc el coordinador de Tempo, que és un projecte de la Fundació Ciutat Invisible que fem dintre del marc del Festival Temporada Alta i en col·laboració amb Conart Internacional i el suport de la Fundació Banc Sabadell. I bueno, m'imagino que gairebé totes les persones que esteu aquí no és el primer fòrum al que assistiu que parli sobre arts i educació, ni serà l'últim probablement, i com que estic una mica des dels marges i ja s'ha parlat molt de les meravelles d'educar a través de les arts, doncs em permetré fer algun contrapunt. Estic content d'haver escoltat a la Dolors i en Jordi, que encara no ens coneixíem personalment, i jo crec que tenim també heu fet propostes que jo crec que d'alguna manera nosaltres estem portant a la pràctica, o sigui que tindrem ocasió de parlar-la i ens direu si és veritat o no que l'estem portant a la pràctica, i a més tenim, em penso, els representants de les diputacions que ja ens han confirmat que remaran el nostre favor. Llavors, això, trobo que en aquests espais de trobada es parla molt sobre... Hi ha com unes paraules clau que sempre surten, no? Que són la cohesió social, la participació, l'accés, l'excel·lència. A mi algunes m'agraden més que altres. I a mi m'interessa que puguem parlar més de participació, que és la que normalment es deixa de banda. Penso que és una cosa que heu comentat vosaltres dos, de fet. Mireu, em saltaré els objectius perquè trobo que, precisament, si volia parlar de participació, fins ara aquí hem experimentat l'accés, però no heu experimentat la participació com a públic, i llavors penso anar una mica al gra, i així que si hi ha coses, hi ha dubtes, que ho puguem aprofitar l'estona que se suposa que hi ha d'intercanvi perquè em pugueu fer les preguntes que vulgueu. Llavors, anant directe al tema, m'he adonat que no som molt originals, perquè comencem els projectes també entenent que el primer pas és la formació del professorat, o sigui que està molt bé donar-se compte d'aquestes coses. Això sí, penso que és important subratllar una cosa, que és aquesta formació del professorat l'estem fent bé. És a dir, jo entenc que si l'objectiu dels nostres projectes és connectar el món de les arts i el món de l'educació, no estem parlant de fer classes extraescolars, no estem parlant tampoc d'entrar dintre de les aules, però que tota la nostra feina quedi a les assignatures que ja estan previstes perquè es faci un ensenyament artístic, sinó que estem parlant de treballar d'una manera transversal. Això ho estem fent, em pregunto i us pregunto, i som capaces de fer que mestres i professores de matemàtica i fins a ciències socials i totes utilitzin eines artístiques no només per engrescar, com s'ha dit, sinó també per avaluar, per exemple, o es fan currículums que es dissenyen ja amb metodologies artístiques, a les universitats es fa recerca basada en les arts. Nosaltres, en aquest espai que hem creat, que és un seminari que fem cada any al juliol, previ a l'inici del curs, i que treballem amb les companyes de Conarte, que per això abans m'anomenaven, és un espai que està de formació reconegut pel Departament d'Ensenyament, de 30 hores, on estem intentant, ja n'hem fet dues, de formacions, que hi participin tant docents, professorat, com professionals de les arts. Perquè entenem que les gestores culturals, les artistes que treballen en educació i que estan formant, com moltes que estan aquí presents, necessiten també eines perquè aquesta feina es pugui dur a terme i que realment siguem capaços i capaces de transformar les aules a través de les arts. Llavors, estem creant aquest espai de trobada on no només hi hagi docents, sinó que és una formació per docents i per professionals de les arts, i que el primer any
va anar molt bé i el segon any es va conèixer més l'experiència i fins i tot vam quedar desbordades i es va arribar al màxim de places que podíem oferir i amb llista d'espera. Llavors aquest és el primer pas, a partir d'aquí què fem? A partir d'aquí tenim una iniciativa que es diu Temporada Alta a l'Aula, que consisteix bàsicament en que hi hagin espectacles de temporada alta que es facin directament a les escoles i instituts. I això no vol dir que hi hagi una programació infantil, que ja hi ha en tots els festivals. Això vol dir que es facin obres directament a l'aula i directament dissenyades perquè es puguin aprofitar com a recurs pedagògic. Val? Tenim aquí a la Teresa Llobet, que porta l'Associació Cultural Granollers, que participa en una d'aquestes peces que tracta el tema de la transsexualitat, per exemple, i ens estem atrevint a tocar temes que difícilment tenen cabuda en el currículum escolar. Llavors, s'ha parlat molt de la capacitat de les arts de fomentar l'esperit crític, però jo crec que no només per utilitzar les arts es fomenta l'esperit crític, sinó que ens hem d'atrevir a arriscar. Llavors, nosaltres apostem a treballar temes com la violència masclista, com la transsexualitat, com les migracions, i a treballar-los amb aquestes peces on, a part de l'actuació, hi ha sempre després una part de debat i de treball conjunt amb les docents. Aquesta és una de les apostes. I l'altra és aquesta. L'altra és que tenim un festival que fem cada any, on hi participen moltes artistes. Es fa, aquest any tenim 100 funcions, o sigui, 100 espectacles, disculpeu. I què fem? Que demanem a aquestes artistes que participin en tot aquest procés de formació, en tot aquest procés de transformació, que entenem que és un treball de territori i que, per tant, el festival ha d'estar arrelat, ja ha crescut prou per dalt i ara volem que creixi més per baix i que creixin aquestes arrels perquè es complementi tota aquesta formació que ja estem oferint a les escoles i instituts amb la participació d'artistes professionals, que, a més, permeten també experiències com que les estudiants es plantegin sortides professionals dintre de les arts que abans ni tan sols es plantejaven, per exemple, i que continua havent aquest estereotip de que no és possible dedicar-se a les arts, i aquests professionals no només ofereixen una sèrie de recursos, sinó que a més són un exemple de la possibilitat de dedicar-s'hi professionalment. És un aspecte que treballem sempre que entra l'artista a l'aula. I a part, aquest artista no ve a fer una xerrada de lo bé que li van les coses en el món de l'art, o lo malament, perquè es parla de tot, sinó que també tracta algun tema que sigui útil i que ens demani directament l'escola o l'institut. És a dir, que l'escola o l'institut no agafa i diu jo vull que vingui aquest artista o aquest altre, sinó que diu jo vull treballar aquesta competència educativa. I a partir d'aquí nosaltres busquem, si el que volen treballar és una qüestió d'espais, doncs li buscarem un escenògraf, si el que volen treballar és una qüestió de música, doncs vindrà un músic, i si el que volen treballar és aspectes d'addicció, de llengua, de llegir en veu alta, vindrà probablement un actor o una actriu. Val. I per últim, tornem a la participació. És a dir, hem format tota una sèrie de docents. Hem aconseguit que espectacles i artistes treballin a les escoles. No he dit que aquests artistes que participen a les aules després també conviden, en alguns casos, sempre que es pot, segons la companyia, als estudiants a participar i veure l'espectacle. Que això és una cosa que ha comentat també alguna de les companyes. Per últim, el que pensem que és imprescindible en aquest procés és que hi hagi una participació, és a dir, que aquestes estudiants que han rebut tota aquesta formació participin i es programi el que facin dintre del festival. I aquest és un dels eixos principals també, tenim aquests quatre eixos. L'any passat vam programar dintre del festival, com una hora més, un espectacle fet per estudiants de l'escola La Farga, una escola amb un 100% d'alumnat d'origen estranger i que van crear des del primer curs fins a l'últim aquest espectacle teatral on hi participen, a més, artistes professionals que treballen amb elles, com van ser la Rosa Gamis, l'Oriol Brogi i l'Aleix Fauró, per exemple, perquè us feu una idea. L'any passat també es va programar una peça, un llargmetratge dirigit per Pere Vilà amb estudiants de batxillerat artístic del Sobrequés. I aquest any, les companyes de Conarte, que treballen a l'Institut Salvador Espriu, participen també en una proposta escènica que es diu El Cos Escola, on 80, més de 80, de fet, estudiants d'ESO han escrit, han dissenyat l'espai escènic i lumínic i s'encarreguen de la interpretació d'aquesta peça que es presenta, de fet, el 8 de desembre i esteu convidades a veure. I
Això són xifres, però aquestes xifres les podeu consultar i trobo que tenen una importància relativa. La primera experiència va fer que participessin 3.845 estudiants. Aquest any ja en portem més de 4.000 i encara no hem acabat, però el que és molt important de tot això és una mica cap on caminem, que és no tant a ampliar el nombre de participants, sinó a poder una mica allargar les pràctiques i la sostenibilitat, és a dir, que no es facin només activitats durant el festival que comença l'octubre i acaba el desembre, sinó que estem proposant accions per tot l'any. S'estan sumant progressivament les escoles d'educació especial, aquest any participen dues que no participaven, i aquesta última part de projectes que proposen els centres s'ha disparat, i aquest any tenim moltes propostes de centre. Hi ha molts docents i moltes artistes que ja els hi sona aquest nom de Tempo, a la zona de Girona i també fins i tot fora de Girona, i jo crec que això el que està fent és que s'estigui creant com tota una xarxa que precisament és el que us parlava just quan començava, no? D'aquesta oportunitat de poder estar aquí per ampliar aquesta xarxa, que és el que sempre diem quan ens trobem en aquestes trobades, hem de fer més xarxa, i espero que avui doncs serveixi una mica per això. Ja està, moltes gràcies.